Un cel blau. Hola, el meu nom és Alexa i fins fa un temps vivia en un lloc preciós on feia un munt de coses genials. Un dia, però, el cel es va omplir d'avions que volaven baix i tot plegat va començar a canviar. La mare i jo vam haver de marxar per trobar un indret més segur i ens vam haver d'acomiadar del que estimàvem. El viatge va ser llarg. Molt llarg. I finalment vam arribar a un poble on ens van rebre amb molt d'amor. Aquí puc tornar a jugar al carrer i mirar els núvols sense por. Ara sóc en un lloc acollidor, mentre espero que el cel de casa meva es torni a omplir de pau.